Durant l'estiu, des de les àrees de policia, serveis i educació, s'han executat diverses demandes dels centres educatius de la ciutat per tal de millorar tant la mobilitat dels vehicles com la seguretat dels vianants. Y bueno, y también lo que queríamos presentar hoy es un poco pues que las actuaciones que hemos hecho en materia de tráfico pues en las escuelas, ¿no? Todos los alrededores, pasos de peatones, hemos hecho bastantes actuaciones, parking de bicis, de motos, pues para que el lunes que sea el inicio de la escuela esté todo preparado. L'acte s'ha fet a la cruïlla del carrer de Formentor i Severa de Maderegà, ja que aquest serà el punt d'inici del nou camí escolar cap al CEIP Miquel Duran i Saurina, un itinerari que durant les hores d'entrada i sortida de l'escola només hi podran transitar vianants, bicicletes i patins. Que aquest inici escolar pot ser una mica diferent en els altres inicis escolars, sobretot en matèria de seguretat vial i, com molt bé ha explicat la regidora Antònia Triguero, posant en marxa aquest primer camí escolar, que és un dels primers i és un dels que volem ampliar durant els propers anys, sobretot per donar seguretat a les hores d'entrada i de sortida en els col·legis de la nostra ciutat. Per part de l'Ajuntament s'ha actuat en la millora de la senyalització tant vertical com al terra. S'han creat noves places d'estacionament per a bicicletes i motos i s'ha creat un reservat de càrrega i descàrrega de persones amb un temps màxim de 5 minuts.